favor 193, en contra 134, abstenciones ninguna. Queda pues aprobado el dictamen del proyecto de ley. Por favor, por favor, por favor. Señorías, queda definitivamente aprobado por las Cortes Generales el proyecto de ley de restitución a la Generalidad de Cataluña de los documentos incautados con motivo de la Guerra Civil, custodiados en el Archivo General de la Guerra Civil Española y de creación del Centro Documental de la Memoria Histórica. Ley 21/2005 de 17 de noviembre, de restitución a la Generalidad de Cataluña de los documentos incautados con motivo de la Guerra Civil. Avui Catalunya es retroba amb un tros de la seva pròpia història i tanca una vella ferida massa temps innecessàriament oberta. Potser en justícia haurien de ser recordats per sempre com els papers de la dignitat, els papers de la dignitat de Catalunya, perquè és sobretot a la Comissió de la Dignitat que hem de reconèixer l'esforç dut a terme i qui hem d'expressar i a qui hem d'expressar el nostre agraïment. Això passa, a més, amb la nostra moderació, perquè la dignitat també és saber rebre, saber triomfar, sense esclafar, sense provocar, que aquells que es podrien sentir vençuts, i al fons són vencedors, també ells, no se'n sentin de vençuts.